Què tal estan? Benvinguts a una nova cita del programa La Entrevista. Avui volem fer repàs de la llavor que fan les entitats socials de la ciutat. En este cas parlarem de Càritas Gandia. En l'excusa de que han acollit estos últims dies a famílies que han fugit de la guerra d'Ucrània, però no només és aquesta llavor la que fan des de Càritas, sinó que fan un extens treball molt més important, que és el d'acollir a persones en el centre d'atenció integral, en el centre de dia, però sobretot buscar la reinserció social d'aquesta gent en la societat. I qui millor que explicar-nos totes aquestes qüestions i tota la tasca que fan que el seu director, Francisco Carrió, benvingut. Moltes gràcies. Jo volia preguntar-li primer que res com es troben aquestes persones, que les famílies que han arribat a la ciutat de Gandia i que Càritas ha acollit. Lo primer que hi ha que dir és que imagineu-se el que és una família en un xiquet i una persona major caminant per Polònia fins que arribes per Ucraïna, fins que arribes a la frontera i ahí compres un cotxe per aportar les quatre coses que tens. És a dir, moltes hores. Després, aquest cotxe són 36 dies, 36 hores sense dormir, arribar a Gandia. Un desastre. Arribes a Gandia i t'encontres unes persones que t'acollissen, però no és el teu país, no és el teu idioma, no està a casa, i, a veure, entre cometes, el que vas a dir és un poquet de broma, però un poc perquè ho tinguem en sèrio. Estem en festes. En Gandia i en tots els llocs de València s'han escuets. Això és un problema per ells enorme, perquè el que estan recordant és tot el que està passant en el seu país, tirant bombes i totes aquestes coses. Aquestes persones venen i no sabran on estan. Llavors, el primer que estan en un xoc enorme. Necessiten, primer que tot, encontrar-se en una persona que s'ajude psicològicament a incorporar-se a la societat de Gandia i acceptar la realitat que tenen. Perquè una de les coses que diuen és, ma casa no estarà. La meva família, que tocaven i no es contestaven, què passarà en ells? I després, imagineu-se el que és, unes persones de vacacions en Grècia, que és aquesta parella que tenim també. De Grècia ve la guerra i no poden tornar al seu país. I de sobte s'encontren en Gandia. És a dir, les quatre coses que s'emportaven de vacacions són les que tenen en Gandia. El mateix problema. No saben la família, no saben on estàs a casa, i damunt diuen, no puc tornar al meu país. Entonces, és un problema humanitari molt greu. I n'hi ha que tindre, a part que nosaltres podem ajudar-los en cases, en menjar, en el que siga, humanament, aquestes persones tenen que passar un temps molt llarg per acostumar-se, sobretot perquè nosaltres, quan veníem, volíem oferir-los menjar, i el menjar nostre no és igual que el seu. És un problema. La casa que han donat, el piso, és un piso normalet, però no és a casa. La xiqueta, la mirada de la xiqueta era impressionant, una xiqueta molt guapeta, però que tenia un susto de susto que no se llevava de damunt. Entonces, totes aquestes coses les unisses a una família que ho ha perdut tot, entonces nosaltres, per recuperar, l'únic que podem fer és acompanyar-los i que poquet a poquet vagin recuperant un poc el seu... N'hi ha una cosa que és important, l'idioma. Entonces, hi ha una acadèmia de Gandia que s'ha oferit per ensenyar-los a parlar castellà, i això serà un pas importantíssim, perquè serà la forma de comunicar. Perquè si ixen per Gandia, en qui podem parlar? A no ser que tinguin un traductor al costat. Impossible. Perquè no és un idioma paregut al nostre, no és l'italià, no és el francès, no és el portuguès. És un idioma que de cada 2.000 paraules en comprendrem a lo millor una. Entonces, és una situació molt límit on Càritas i les persones que vivim en Gandia tenen que pensar que és molt difícil. Nosaltres tenim la sort que hi ha un grup de persones que venen ara en 5 o 6 furgonetes que han estat a Gandia quan el problema de Txernòbil. Entonces, coneixen la família, coneixen l'idioma nostre. Aquestes persones són aproximadament uns 26. Eso es el estar en Gandia és més fàcil perquè ja han passat per Gandia quan eren menuts. Però ara tenen una situació que és, coneixen l'idioma, però venen i s'han deixat tot allà. Entonces, és una situació molt límit, siga la que siga la situació que tenen, i nosaltres l'únic que podem fer és intentar que siga el més natural, el més fàcil, i que nosaltres estem pendents dels detalls que per nosaltres no tenen importància, però per una persona que ha perdut tot,
té molta importància. Jo, sí. A veure, quan jo visc a l'estranger i me'n vas a una recepció i parlen anglès, jo l'anglès que tinc és molt, molt ruïn. Entonces jo em poso i dic, ara com ho expresse el que jo necessite. Pues ara canvia la situació i jo estic de vacacions, estic de viatge. Ells venen en una situació límit. Sí. Quan van a tornar? No se sap. És una situació molt complicada, que l'afegís només les complicacions de l'idioma i d'això, sinó el que deixen darrere i el no saber per la seva família. Però sí que voldria apuntar jo, com arriben aquestes famílies a Gandia? Qui es posa en contacte amb Càritas per a que es doneu acollida? A veure, nosaltres, la primera recepció va ser a través de la Conselleria d'Igualtat. Ens van cridar dient si podíem acollir una família. Nosaltres en la conselleria tenim el que és el CAI, que tenim un concert en ell. Ells saben que tenim uns puestos. Ens ho van preguntar. Nosaltres en aquest moment teníem el piso buit i el primer que vaig dir de la persona que es va posar en contacte amb ells va dir que sí. Doncs nosaltres, a veure, una cosa important, perquè potser algú pot pensar que nosaltres volem ser protagonistes d'una cosa que no volem ser. A nosaltres ens ha demanat ajuda i el que hem fet és donar aquesta ajuda. Després, qualsevol entitat que vulgui ajudar, que vulgui posar-se al nostre costat, nosaltres no tenim cap problema perquè aquestes persones canvien de lloc. Hi ha que pensar que el primer que diuen és que és una setmana, un mes, però la realitat és que serà que un no mes. Sap. La persona que vulgui ajudar aquestes persones té que pensar que una habitació en una casa d'unes persones que no coneixes és una situació boníssima, però quan passa molt de temps, aquesta situació canvia completament, perquè les persones comencen a viure una vida normal i tu vius una altra. El menjar que tu fas és uno, el menjar que ells necessiten és un altre. S'alcen a unes hores, si tenen un altre, tenen uns costums diferents. I després hi ha que pensar que la persona que deixa un piso, un apartament, hi ha uns gastos que són llum, aigua, menjar i tot el que va al voltant d'això. Qui ho fa? Les persones, jo sé que en Gandia, ho dic perquè ho ha dit moltíssimes voltes, Gandia és una... Jo estava de professor en Gandia en un institut. Quan va entrar a Càritas em va quedar en la boca parar. Gandia és una zona solidària al 100%. I sé que en aquest moment qualsevol cosa que demanem de cases van a Eixine, no 60, moltíssimes. Però jo voldria que pensaren en una cosa que és terrible. Si deixen sa casa, l'habitació, el que siga, tenen que pensar que no és una situació curta. Perquè imagineu-vos el que és una persona que ve del seu país refugiat d'una guerra, que al mes d'estar així s'encontra en una situació, en un piso, en una habitació límit. No podem fer això, perquè aquestes persones ja han sofrit prou perquè nosaltres tornem a fer-ho sofrir. S'espera que puguen arribar en els pròxims dies més persones. El que estic dient avui, en principi tenia que venir un autobús, venen 6 furgonetes que aproximadament porten 26 persones, però m'imagino, per el que es veu en la televisió i per el que diuen, en la frontera de Polònia, allí n'hi ha moltíssimes persones, moltíssims valencians, no sols de Gandia, d'altres parts de València, que estan replegant gent. Són 2 milions i pico de persones que estan eixint d'Ucraïna. Això significa, quantes persones passaven per ací? Moltíssimes. No ho sabem, que és un altre problema que tenim. Perquè si digueres, com altres voltes, va arribar a València 10.000 persones. Pues ja saps que tens que preparar allotjament i tot el necessari per 10.000 persones. Però no ho sabem, poden ser 2.000, poden ser 15.000, no se sap. Clar, són moltes dificultats afegides en una incertidumbre, diríem, que no sabem què va passar ni quanta gent. Però, perdó, al marge d'Ucraïna, que ens marca l'actualitat, d'aquesta guerra, la llavor de Càritas és molt més gran, ara perquè està d'actualitat, però sí que voldria destacar, centrant-nos ja en tot el treball que fa Càritas Gandia, com ha canviat aquests últims anys? Perquè precisament avui, dia 14 de març, fa 2 anys, era el primer dia que ens confinaven i no sabien què anava a passar. Això com ha canviat? Ha marcat tot el treball de Càritas? Primera cosa, jo fa 2 anys no estava en Càritas. Però tinc la sort de tenir els companys que tinc en Càritas que m'han explicat un poc la situació.
A veure, la primera cosa que hauria de tenir en compte, que estem parlant de persones, no de números. Podem parlar de moltes persones, però cada persona és un món. Segon cosa, i si hem d'una crisi de l'any 18 o 17, i ens encontrem que en el moment que es tanca es produeix una altra crisi. Ens encontrem que aquesta crisi no només és econòmica, sinó és a nivell de salut, el qual crea que les persones no poden eixir de casa. Tota aquesta situació fa que Càritas es multipliqui. A més de venir-nos a baix, han sigut tot el contrari. Ens han inventat la forma d'aproximar-nos més a aquestes persones. Com? Pues vas a dir-vos una cosa que està molt prou d'esta casa, que és Gutiérrez Mas. Nosaltres, ahir, era un lloc que simplement el teníem per a repartir menjar perquè, i res més, no podíem més. Nosaltres, de fa aproximadament 2 mesos o 3, han obert per l'esperar. Per què? Perquè totes les persones que han sigut excluïdes de la societat per enfermetat, per empleo, per moltíssimes raons, puguin tenir un lloc de descans per l'esperar. Què és el que oferim per l'esperar? Pues coses molt senzilles, parlar, un cafè, a un taller molt simple. El que pretendem és que aquestes persones no es vegin a soles. Quantes persones hi ha en el carrer? Depèn de les persones que tu parles, pots dir una xifra o una altra. Però més o menys al voltant de 50. Són moltes? Sí, són moltes persones. Però el problema d'aquestes persones que estan al carrer no és, primer, que l'edat va baixant. Són persones molt joves. Són persones que estan malalts psicològicament. Tenen necessitats molt bàsiques, com és el menjar, el dormir. I després ens encontrem que l'adorxament, el viure, s'ha convertit en algo que jo diria que és molt car. Perquè fins fa 3 o 4 mesos, una cosa així, alquilar un piset en Gandia eren 200 o 300 euros, depèn del piso. Ara han canviat el piso ese de 300 euros perquè l'habitació, que caben tots apretats ahí, són 300 euros també. Con lo qual, ens encontrem en un grup humà que ja no van a viure. No poden. Després, tenim la crisi que provoca el Covid i l'estar tancats en casa. El treball. De treballar a l'estiu en els hotels, s'ha acabat. El treballar en la taronja s'ha convertit en un treball molt precari. El treballar en les cases cuidant persones o netejant, a cada volta és més difícil perquè les famílies no poc tenen tants diners. I després ens encontrem en una realitat que és més dura encara, que no n'hi ha treball. Que venen moltes persones, a veure, moltes voltes em pregunten, les persones que demanen empleo són d'espanyoles o són estrangeres? Doncs mira, quan venen a Càritas, nosaltres no veiem si són espanyoles o estrangeres. No hi ha diferència. Perquè són persones. N'hi ha una cosa que jo vull dir a tota la gent de Gandia. La gent que ve de fora té un problema gravíssim. És que venen i fins que no porten un any així, no tenen dret ni a la uia. I Càritas té que fer front a això. Com ho fem? Doncs com puguem. Però són persones que necessiten menjar. Necessiten un allotjament. Necessiten que s'acompanyes a preparar documents. Es necessiten per a fer quantes coses? Moltíssimes. I Càritas, què és el que fa ahí? Acompanyar-los. N'hi ha una cosa que ens encanta a tots humans, i és que ens acollissin en carinyo. Primera cosa, estrangers i nacionals. Quan arriben a Càritas, el primer que fem és donar-los carinyo, escoltar-los. Càritas mai juzga la situació, perquè la situació de les persones que venen són terribles. Persones que necessiten la presó, persones que tenen addiccions, persones que tenen enfermetats contagioses. Tot això fa que la labor de Càritas siga moltes voltes molt especial, perquè no saps com contestar a persones. A veure, el menjar és important per a les persones que venen? Sí. Tu no pots dir a una persona que ve en 2 xiquets i dir-li i vine demà, el primer que n'hi ha que donar és una eixida a aquest problema que tenen. Però el problema que tenen
és que s'acostumbren a una cosa molt important, a buscar treball, aunque siga molt precari, perquè el treball, però molt precari, fa que la persona traga energies d'on no té. Jo dic un exemple meu, i a mi em va canviar tota la vida. Jo en Gandia treballava en una empresa d'informàtica que va tancar. Quan treballava molts anys, tenia 2 anys de paro. I jo va començar pues això, a viure la gent com el paro. Però jo un mes, o sigui, va durar 2 mesos. Un dia darrere, un altre dia, i ara què faig jo? A part de buscar tots els dies. No pot ser, perquè també era una crisi en aquell moment. Em vaig fer una feina en València que guanyava la meitat del que em pagaven en el paro. I va ser la meva salvació. Nascent a València no era còmodo. Treballar en València en una situació que quan tu retornaves en Gandia no podies tindre tot el que tenies antes, no era còmodo. Però això va fer que la meva vida canviara. Per què ho dic això? Perquè les persones que venen a Càritas, n'hi ha un programa nostre que es diu Creando Futuro, que és donar en diners de la comunitat europea tècniques per buscar treball i per buscar treball. Sí, però això precisament és un dels programes més importants de Càritas, perquè el que es tracta no és de que aquestes persones passen per Càritas i reben ajuda, sinó de la reinserció, una paraula clau, reinserció. És molt important aquesta paraula, perquè quan ells comencen a viure des de les seves possibilitats, es senten protagonistes de la seva vida. Nosaltres, quan ve una persona i a part de donar-li les coses més bàsiques que necessita, aquelles que podem, nosaltres mai volem forçar a la persona. Nosaltres ens posem al seu costat i intentem que ell ens diga el que necessita. Això és difícil, perquè moltes voltes ens confundixen la necessitat material, dormir, menjar, les coses més materials en el més important. Això és important, sí, però el més important és que elles valguen. I això significa que aquesta recensió, nosaltres, a veure, jo això no ho he conegut quan estava com a director, el canvi de donar menjar a la targeta. Sí, que és la important. Targeta que hi ha ara, que és un poc de, que fa complementària, aquesta ajuda. Què ocorreix? La targeta és molt important. Quan una persona venia a l'Economato i si en el carret per de menjar, tots sabien que aquesta persona anava a Càritas. Les persones necessiten una intimitat. Entonces se'n van en la targeta, se'n van al supermercat que siga i compren allò que necessiten. Imagina tu que jo, des de Càritas, li donem cigrons i macarrons. I no tenen cuina. O no s'agraden els macarrons. Per què vas obligar a una persona que una cosa que no té o que no necessita en aquest moment? Doncs pues se'n van i poden comprar. I l'experiència, això sí que te la puc dir en un any i pico que estic, gent que s'ha aprofitat de la targeta, jo diria que no arriba ni al 0,001. I aquest 0,01, me recorda que una persona va vindre tota roja, pobreta, i mos dia, en Nadal havia comprat torró. Jo dic, molt bé, és que això no és el que entra en la targeta. Dic, en sa casa tenien que celebrar Nadals? No, no. Pues una meravella. Dic, però no compre torros tots l'any. Entonces, és molt important que les persones es valguin per ella mateixa. Nosaltres el que tenim que fer és alçar-los, donar-los ànimo, esperança i saber que ells poden aconseguir tot el que vulguin en la seva vida. Perquè ho han aconseguit tots. Tots els que estem ací, tu i jo, en un moment de la nostra vida han passat moments molt durs, cada un en la seva història. I han eixit en ajuda de les persones que ens coneixen i en la nostra fortalea. Aquestes persones poden eixir. De fet, nosaltres enguany estem parlant de 200 persones que han passat pel programa Crea Futuro, que és molt important. Perquè aquestes persones, imagineu-vos, el que jo us deia abans quan estava jo en el paro, el que és alçar-se tots els matins sense tindre res que fer. Si venen a Càritas, tenen tallers, programes, tenen que anar a omplir documents, estan acompanyats. El seu cap
va a lo que interessa, no a aquelles coses. Jo no en casa, ara què fas? No puc pagar la llum, no, bueno, les coses aquestes que pensem. Entonces, Càritas, a part de donar les ajudes que puga, el que fa és acompanyar-los en aquesta trajectòria, per emplear un llenguatge molt de Quaresma, un desert. Clar. Acompanyar-los ahí. Entonces, és molt important. La labor de Càritas és importantíssima. No podem oblidar que Càritas té un programa que des de que entra una persona acollida en una parròquia, en la parròquia detecten la necessitat que siguin. Esa persona té la possibilitat en Gandia, no n'hi ha un altre centre que des de València a Alacant estigui igual, tenim el CAI. Ese CAI, que és molt subjectiu i és una bendició per a Gandia i per a Càritas, dona unes possibilitats enormes. És una persona que entra en una necessitat, allí n'hi ha 14 places, on un any que s'han renovat 3 voltes, les persones que han passat per allà, perquè no és una estància que uno pugui entrar allà i vas estar tota la vida així. Clar. Allí hi ha uns tècnics que el que fan és intentar, han perdut els hàbits socials, renovar els hàbits socials, que s'alcen a una hora, que es dutxen, que dinen o sopen a una hora, que puguen eixir, que puguen dormir, que puguen treballar allí. Entonces, aquesta recensió resulta que arriba un moment en què han trobat un treball simple o un empleo molt simple. Nosaltres tenim una alegria enorme quan pensem que la empresa que fa la jardineria en Gandia ha empleat a una persona que estava allí i ens diu que és un empleat modèlic. Nosaltres estem contentíssims. A quantes persones poden dir això? Des 200, ojalà. Menys, però no passa res. Cada persona és un món. Jo dic, així l'important són les persones. Sí, entenc que també hi ha molta satisfacció quan una persona que està en el CAI arriba al moment i diu me'n vaig perquè he aconseguit un treball o he aconseguit alguna qüestió que faig que abandone aquest període, perquè, clar, això és una ajuda, però arriba un moment en què aquestes persones han de decidir valdre's per si mateixa. L'altre dia, Xema, que és un... Bueno, és una persona que si no està en Gandia m'hi hauria que inventar-la. Em contava l'alegria que tenia perquè una persona que estava en el CAI va trobar feina i es va anar a viure fora del CAI. I va tornar, crec que el dia següent, o els dos dies, igual té, en un cotxe que havia comprat de segon o tercera mà. Lo feliç que estava ell. Tinc cotxe, tinc feina i tinc un puesto per viure. Xema diu... Això ho és tot. Sabeu, Xema, que és gros, no? Diu, va augmentar 300 quilos més. La satisfacció que suposa per una persona que està dia a dia en aquesta gent. I després d'ahir n'hi ha un pas que és important. Nosaltres tenim la sort que en Gandia ens han mimat molt. Tenim la fundació que tenim en Gutiérrez Mas, baix, dalt n'hi ha dos pisos. Esos dos pisos, uno d'homes i altres de dones. En principi, tres i tres... es podia posar més gent, però perquè visguin còmodes n'hi ha tres dones. Ara, en un pis n'hi ha tres homes i en l'altre n'hi ha una dona. Doncs això significa, vosaltres no sabeu, la primera volta que van entregar les claus del pis, aquesta persona que li van entregar, li sien les llàgrimes, perquè jo no pensava tenir una casa mai, on estiguera jo. I per la nit, perquè vegués aquestes persones com viuen i el que tenen dins el seu cos, ens van cridar a veure si una caïda que estava a no sé quin lloc la podia portar a la seva habitació. Entonces, vull dir que el Càritas el que fa és tornar l'autonomia a les persones i sobretot que pensen que ells per si soles ja poden anar. Saben que sempre tindran una casa que és seva. Que poden vindre sempre a dir necessite un cafè, necessite que mos ajudes o el que siga. O simplement el vinc a dir a saludar-te. Una cosa important, ara que ha passat l'estiu, teníem una persona que havia entrat en Càritas perquè la família l'havia abandonat. Anem a deixar el motiu, perquè és... No és el que interessa. I era jove. Aquesta persona, quan estava sola en Gandia, va estar vivint allí 2 mesos aproximadament, que no sabia què fer. Gràcies als tècnics que n'hi ha allí, li van trobar el puntet. Li encantava això de ser el salvavides. Va fer el curset, va provar, i mireu les coses com són. Quan acaba el curset, hi és una plaça en Eivissa. I l'accepten. I quan se'n va a Eivissa, jo li dic, ara tens feina, ara tens un problema greu, buscar vivienda en Eivissa. Doncs el mateix dia,
va trobar vivienda en Eivissa. Què significa això? Significa que aquesta persona, la seva vida ha canviat. I me recorde que les persones que el van acompanyar a Dénia per agarrar el barco, li van dir a les persones que estaven allí: jo no tinc una família, però ara tinc una altra família, vosaltres. No. Ho dic per això, és dir, vosaltres de què vivim? D'intentar fer la... Si mos donen les gràcies, estem contents. Però si no mos donen les gràcies, lo important és que aquesta persona siga que més digne com a persona. I això és el que intentem en tot el nostre treball. Que pegue un gir la seva vida i que siga pues, això, pues, la satisfacció màxima que és la que podem rebre vostès. Jo, per exemple, vas a contar-te una cosa, com és un novato en Càritas, el primer dia que va anar a Gutiérrez Mas, ve que m'hi baixaven unes persones a dutxar-se. I això que vas parlant va tardar, i la persona que va baixar la va trobar com pujava. Jo la mirava i feia: però si no pareix el mateix. Dutxa, s'havia canviat la roba que la portava bruta. S'havia fet el moño. I el ves, esta persona, avui, ja és diferent. Ahir, en Gutiérrez Mas, repartim menjar. A veure, per què repartim menjar ahir? Perquè aquestes persones no tenen casa. Entonces, les seves possibilitats són mínimes. Jo, quan vaig per Gandia i em veig en un banc del passeig o en altres puestos, una persona en la bolseta que no porta Càritas per un costat. Menjar molt simple, ben preparat i sobretot ben posat perquè no, el caldo o el que siga no se nisga. I se senten i veig que estan menjant, jo dic, com si fos un pícnic, que s'havien anat a una tenda, s'havien comprat el dinar o el que fora i estan dinant. Recobrar la dignitat d'una persona és grandíssim. I això, és dir, jo tinc que donar gràcies per estar en Càritas, perquè jo coneixia el món de l'ensenyança, però este món el coneixia un poc de pas. I n'hi ha una cosa important, aquestes 50 persones que dic jo que estan en Gandia, el pitjor d'aquestes persones és que passen dies i dies on no parlen a ningú. Jo, a veure, dir a les persones de Gandia que facin una cosa... no m'atrevís, però el que passa per un costat d'una persona i que no siga un fantasma i que li diguin algo tan simple, bon dia, bona vesprà, per ells és un canvi important. Aquestes persones darrere tenen una història que, bueno, si a nosaltres ens tocarà una part d'aquesta història seria terrible. Entonces, simplement dir, i quan veguen una botella de cervesa, una botella de vi, o el que siga, tenen que pensar que d'una forma tenen que evadir-se de lo que estan vivint. El problema és... Que no és la millor forma, això està més clar que l'àvia. Per això, les persones que eixen totes dues voltes a la setmana a buscar aquestes persones que estan vivint de molts parts, el que busquen és a veure si són motos capaç d'incitar-los perquè vinguin al centre i puguin començar un canvi de la seva vida. Només que aconseguim en uno, una meravella. Esperem aconseguir-ho. Parlava vostè d'aquestes persones que eixen a buscar a la gent que viu en el carrer. Càritas té treballadors, però també part del pilar fonamental de Càritas Gandia són aquests voluntaris, perquè què seria de l'entitat sense uns voluntaris? A veure, tenim que pensar una cosa. Els treballadors de Càritas són aproximadament uns 20. Els 20 treballadors per a... anem a fer-ho arredor. Sobre 2.000 persones que passen en Càritas tots els anys, és impossible donar-los una assistència. Totes les persones que venen a Càritas tenen persones voluntàries, han estat fent una labor enorme. Tinc que pensar, que no ho ha parlat, d'una labor que estan fent tant anys, que jo, com he estat en el món de l'ensenyança, quan arriba a Càritas i veig els xiquets, les persones majors, que estan ensenyant-se castellà, o estan repassant això, jo, és que els meus ulls i la meva vida... El programa de suport escolar. Entonces, ahí n'hi ha unes persones que són professors en actius i que dediquen un temps a vindre per a donar classes a aquestes persones. Càritas ara, enguany, ha tingut una sort enorme perquè a través d'una empresa, no dic el nom, molt pròxima d'esta casa, han aconseguit uns tablets. La bretxa digital, aquestes persones, això no ho havien tingut mai. I ha sigut un regal perquè ens donem compte en Càritas que fem les coses i poquet a poquet van eixir el que nosaltres pensem que mai va eixir. En aquest cas, 30, crec que són 36 o 37 xiquets.
i 42 persones majors que estan venint a recibir l'ensenyança allí, pues tenen la possibilitat de tindre en les seves mans algo que ens han regalat a nosaltres i que nosaltres l'únic que posem als servicis d'aquestes persones. Entonces, ese treball és importantíssim. Jo sé, com a professor, que els alumnes estos que tenen problemes en casa no tenen la mateixa igualtat que un altre company que en casa té una família estructurada. El que vinguin així i que tinguin els professors que s'ocupen d'ells personalment, que veren en un ratet, que es donen unes classes molt, molt poquet a poquet, i que aquestes persones que venen a Espanya, que no coneixen el nostre idioma, que unes persones els ensenyen a parlar el castellà i més tard el valencià, què ocorreix? És enorme. Jo veig les cares d'ells i entren en una alegria. Jo dic, jo quan anava a l'institut, els alumnes no entraven en tanta alegria. En esa alegría, pues. Pero, bueno, van a pasar un buen ratet, sí, también, a la banda que les ayuda a repasar. Entonces, es un otro proyecto que ni hay, que es importantísimo. Y después, mira, hay que pensar, ¿qué cosas no fa Càritas Gandia? Pues en este momento, pues lo que no fem es allo que no pueden hacer, es decir, donar el 100% de las ayudas que necesitarían las personas. En Càritas Gandia, las personas que vienen siempre se van en una esperanza. Mai els deixem a soles. Teniu que pensar que, a part de que està la targeta, n'hi ha, tots els mesos, n'hi ha 300 caixes de menjar natural, per dir-ho així, peres, pomes, creïlles i coses d'aquestes, que s'entreguen a aquestes persones. Una experiència meua, també el poquet d'arribar, és que un dia obric i ve una família en un carret, una mare amb dos xiquets. La dona no s'atrevia a dir el que volia. I jo, novato, diria, però vostè què vol? La bona qüestió és que la dona el que volia era replegar la caixa. Quan va entendre el que volia, li dic, pues mire, agarra-la, tranquil. La mirada dels xiquets és més que suficient, perquè jo dic, quan eixen de sí i arriben al lloc on viuen, no durarà ni 3 minuts. Perquè n'hi ha una cosa que pensar. Tots tenim família. Vosaltres sabeu el que és sentar-se a sopar o a dinar i no tenir res per donar als teus fills? Això és terrible. Pot ser que no tingués aigua, pot ser que no pugues dutxar-te, però que els teus fills no et puguen menjar. Entonces, tots els dies, gràcies a les donacions que ens fan molts supermercats de Gandia, pues podem fer ese milagre, perquè és un milagre donar el menjar quan nosaltres no podem menjar. I aquestes persones poden menjar tots els dies, millor o pitjor, però poden menjar. Pues Francisco Carrió, director de Càritas Gandia, i on queda en això que ha comentat últim, en esa cara de satisfacció d'aixòs xiquets quan arreplegaven el menjar que Càritas els facilita, gràcies també a la col·laboració de moltes empreses, de molts voluntaris, dels treballadors, i gràcies, però en majúscules, per la gran tasca que fan per a que les persones pues, siguin això, persones. Jo dono les gràcies a la SER de Gandia per aquesta possibilitat de parlar a tota Gandia, i aprofite una cosa que no sé si em donaràs permís, però jo me l'agarre. I és, a veure, hem fet una campanya per replegar socios. A veure, Gandia és molt solidària, però ara demanem una cosa molt simple. Per fer tot això que hem parlat, i alguna cosa que supon que no ho he dit, necessitem diners. A veure, busquem diners. Hi ha una cosa que no he dit, empreses en cor. Això ha sigut una ajuda enorme, però ara necessitem un altre escaló. Aquestes persones que un mes poden donar 5 euros, un altre mes poden donar una altra quantitat, la que siga. Aquests diners executius en Càritas és una multiplicació que es fa, perquè això ens permetirà arribar a més gent. Jo ho dic, és a dir, la labor de Càritas la fem més que estem en Càritas, no. La fem totes les persones que viuen en Gandia. Doncs jo els dic, si volen, que ens ajuden en una quantitat executiva, que es multiplicarà perquè Gandia són 80.000 persones. Només que replegarem 1.000 persones a 5 euros, una fortuna. I una cosa, els diners de Càritas mai es perden. Perquè nosaltres no ens dediquem a fer res per nosaltres, ens dediquem per als altres. I torna a dir moltes gràcies a la SER.
pues des d'ací fem una xicoteta crida per a aquesta búsqueda de socis, per a aquesta aportació, que encara que siga poca, sempre suma, i també empreses en cor d'esta casa, que ja forma part també d'aquest grup d'empreses, d'aquestes 60 empreses que crec que són el més l'entitat en cor de Càritas. Així que, Francisco Carrió, reitere la meva satisfacció i enhorabona pel treball que fan. Moltíssimes gràcies. En nom de tots els treballadors de Càritas i tots els voluntaris. Pues moltes gràcies a vostès i a tots vostès. Els espero el pròxim dilluns. Gràcies per estar ahí.